Espera. Jo vull anar al Mercat de les Bruixes, sí, i vull anar ara mateix, perquè m'han dit que allà venen amulets, que segons la tradició porten bona sort i sincerament jo en necessito un. Però espera que t'explico. Aquest mercat és La Paz, a Bolívia, i és un dels llocs més curiosos del país. Tot i el nom, no és un mercat de bruixes, com les dels contes. És un lloc on la gent compra herbes medicinals, encens, amulets i objectes relacionats amb les creences andines. Per exemple, hi ha amulets que es fan servir per atreure diners. Doncs aquest me'l quedo. També n'hi ha per protegir la família. Aquest també. I si n'hi ha algun perquè les coses surtin bé, doncs a la feina. També cap a la bossa, mai se sap. Una altra cosa que em va cridar molt l'atenció són les ofrenes a la Pachamama, que vol dir mare terra. Moltes persones hi porten ofrenes per donar les gràcies o per demanar salut, feina, protecció o prosperitat. És una tradició molt antiga que encara avui continua molt viva. I també venen unes figures petites que representen desitjos. Per exemple, si vols una casa, compres una caseta petita. Si vols un cotxe en miniatura. Un Ferrari, un Ferrari en miniatura. És una manera simbòlica d'expressar allò que esperes aconseguir. Des de fora tot això pot semblar molt estrany, però quan t'expliquen el significat de cada cosa ho veus d'una altra manera. Al final, totes les cultures tenen rituals o costums per atraure la bona sort o per començar una etapa amb esperança. Jo tinc clar que hi aniria encara que fos només per passejar-hi i descobrir totes aquestes històries. I tu? T'enduries algun amulet o és dels que no hi creuen gent?